menjar, beguda i m'aniré a dormir. Jo sé que un dels desitjos que més s'han demanat és que no hi hagi més bombes, que no hi hagi més pistoles, que no hi hagi més guerres, que cap nen i cap nena hagi de marxar mai de casa seva, de la seva ciutat o del seu país. Us demanem, Reis d'Orient, que ens ajudeu en aquesta tasca i nosaltres també treballarem per aconseguir-ho. Si aquesta ciutat té màgia i si és tan meravellosa, és perquè sou tots vosaltres els qui la feu prodigiosa. Estimeu-la molt, cada dia, mimeu-la, cuideu-la bé. I ara sí, gràcies per rebre'ns, gràcies per venir, que comenci la cabalgada i després tothom a dormir.